Bon dia a tothom. Jo us presentaré l'episodi d'història d'Andorra que té lloc a principis del segle XX, entre els anys 21 i 33, i que correspon als arrencaments de les pintures murals d'Andorra i la seva posterior venda i ubicació en col·leccions de particulars o en museus i fins i tot en parador desconegut. Per entendre aquest moment històric, el context en qual es troba la societat en aquell moment, ens hem de remuntar al moviment de la Renaixença, que té lloc entre mitjan i final del segle XIX i que és un moviment paral·lel al romanticisme que recupera l'essència del que és català, de l'art i de la llengua catalana, sobretot l'art que fa referència al moment de la formació dels comtats catalans, que és l'art medieval. Concretament també, en aquest cas, el romànic. També hem de tenir en compte que la societat al llarg dels segles canvia de moda, canvia de gustos, canvia de mentalitat i aquell art que havia servit per il·lustrar les divinitats en el moment medieval, doncs, deixa de ser valuós o deixa de ser agradable per l'època barroca i es canvia fins i tot d'advocacions i les pintures queden amagades, les pintures romàniques queden amagades al darrere de retaules o sota d'altres pintures murals o fins i tot sota de pintura de blanc de calç. Aquestes, el Pirineu i Andorra n'està farcit de pintura mural. I en aquest moment hi ha tres tipus d'actors que intervenen en totes aquestes transaccions i arrencaments. Els primers són la Junta de Museus de Catalunya, tots aquests intel·lectuals catalans que el que volen és recuperar les pintures murals per ubicar-les en un futur museu, un museu que recopili tot l'art català del moment romànic o del moment medieval. Estan abanderats per el Joaquim Folch i Torres. Paral·lelament hi ha els marxants d'art i antiquaris que a vegades que sempre treballen amb tècnics, sobretot amb tècnics italià, el més famós de tots és l'Arturo Cividini, que finalment són també mercenaris d'aquest moment, perquè una data curiosa és que Arturo Cividini treballa amb l'arrencament l'any 33 de les pintures de Santa Coloma i l'any 34 i 35 col·labora amb César Martinell i amb Xavier Pla, que és el primer arquitecte llicenciat d'Andorra. Col·labora amb ells per la restauració de l'església i el descobriment, en aquells moments, de la resta de pintures que hi ha a sota del retaule. Bé, com veieu, doncs, hi ha aquests dos tipus d'actors, però hi ha un tercer, que és el bisbat, el propietari de les esglésies, de les pintures, i que té tant patrimoni que no pot mantenir i que les vendes aquestes li donen l'oportunitat de recuperar-se a nivell monetari per poder restaurar alguns edificis. No? Normalment el col·leccionisme públic i el privat sempre estan en pugna i són els que fan encarir d'alguna manera les vendes o que lluiten per aconseguir ser els primers de la llista per poder accedir a la venda com si fos una subhasta. Però quan comença tot això? Això comença quan, en un moment donat, un dels marxants d'art, Josep Bardolet, compra les pintures de Santa Maria de Mur, s'arrenquen i es venen en un museu de Boston. I a partir d'aquí l'alerta es connecta. No? I és quan la Junta de Museus comença la seva primera campanya d'arrencaments que dure fins de l'any 19 fins al 24. En aquest moment és quan s'arrenquen les pintures de Sant Miquel d'Engolastés i es recuperen
la mesa de Sant Romà de Vila. I com que és bastant avorrit seguir aquesta xerrada sense veure les imatges, jo us he preparat un PowerPoint casolà que podeu anar seguint. Sant Romà de Vila, que és la mesa d'altar. La mesa d'altar és molt interessant, és de finals del segle XII, principis del XIII, millor, principis del XIII, i ha conservat les tres cares de l'obra conservades. Normalment es conserven els frontals d'altar. Al voltant d'aquesta obra hi ha una història molt divertida, que és la de la Societat Andorrana de Residents a Barcelona, que és una història digna de contar, on expliquen la seva versió dels fets que van ocórrer al voltant de la venda i posterior trasllat de la mesa. D'una banda, es veu que el poble en volia treure un rendiment, el comú tenia alguns deutes i com que hi van intervenir tant la Junta de Museus com algun dels antiquaris, doncs el poble va veure algun benefici per poder arreglar algunes coses. Al final el bisbe va dir que la mesa es venia directament a la Junta i no hi va haver cap tipus de benefici per al poble. Però el que és curiós és que la gent del poble, el somatent, doncs, fa vigilància nocturna i diurna al custodiant la mesa en la pròpia església. Aquí teniu la mesa en el manac, justament sempre ha estat amb el baldaquí de Toses i la creu de Bagherbe i bueno, la mesa amb dues taules laterals, amb dues bases que van quedar aquí a Andorra formant part d'una tarima pel capellà. Això és abans i des, amb l'actualitat, després de la restauració, on s'ha fet la reproducció de la mesa seguint les tècniques tradicionals i amb fusta de cedre. S'ha fet una mica més petita, un 10% més petita que l'original perquè mai es pugui confondre. Sant Miquel d'Engolastés. Sant Miquel d'Engolastés també forma part d'aquest moment històric. Entren a l'any 22 al Museu de la Ciutadella, juntament amb la mesa, i un altre fragment d'un retaule d'època posterior. No estava a la llista inicial de vendes, però sí que el bisbe, hi havia l'església de Sant Pere del Burgal que el bisbe es negue a que sigui arrencada i els hi proposa d'arrencar Sant Miquel d'Engolastés. Aquí veieu quan les pintures estan a l'església, quan les pintures són arrencades, aquí són diferents moments de la presentació que ha tingut el manac, aquí és el moment que es traslladen del Museu de la Ciutadella al Palau Nacional quan es trasllada tot el museu, i aquesta és la reproducció que hi ha en l'actualitat a l'Església, que es fa l'any 86 seguint la tècnica tradicional de la pintura al fresc. Sant Romà de les Bons. Sant Romà de les Bons queda amagada, com veieu, una forma circular. Aquí s'encastra el retaule aquest. Això és un abans i un després. I les arrenquen l'Arturo Chividini, el famós Arturo Chividini, amb el Josep Bardolet i les ven posteriorment al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Aquesta és la presentació en el manac, sempre està presentada en dos fragments, la part del Maiestas, de la part de sota del Maiestas Domini i el Col·legi Apostòlic, i aquesta és una altra de les presentacions en el manac. I la reproducció també es fa a l'any 85 seguint també la mateixa tècnica tradicional. És a dir, que a l'església d'Engolastés, a l'església de les Bons i a l'església de Sant Romà podem veure una reproducció de les pintures i de la mesa com havien estat reproduint l'atmosfera original de l'església, tot i ser reproduccions. Andorra la Vella. Andorra la Vella
no hi ha cap reproducció. És un dels cicles, des del meu punt de vista, més interessants iconogràficament perquè recull la tradició de la representació de les majestats, de la Majestas Domini, però introdueix tot el cicle de la Passió de Crist. Hem de tenir en compte que és del moment final del romànic i que ja és una altra manera de fer, amb un art amb molt més bo vivent, amb la representació de Crist ja és una mica més sofrent, etc. I en concret aquest cicle té està en tres llocs diferents. Això passa per què? Perquè la persona que l'arrenca, que és el Bardolet amb el Cividini, parteix el cicle en tres parts o en diverses parts. Per què? Perquè en vol treure el màxim rendiment econòmic i ven gairebé la totalitat del cicle en la col·lecció de Bosch, Ròmul Bosch i Catarineu, i l'altra part la destrueix en un moment, segons la tradició oral, d'enrabiada. Hi ha una escena que passa a formar part d'una col·lecció a Madrid que es diu Vares Fissa i que finalment han cedit tota la col·lecció al Museu del Prado i actualment es pot veure que és aquesta escena del lavatori dels peus de Pere que es pot veure en el Museu del Prado. Aquests d'aquí, concretament, són de la col·lecció Bosch. I això és el que hi ha al MNAC. Val? Aquestes pintures es troben, bueno, a l'any 29, formen part d'una exposició al Palau Nacional de l'Exposició Internacional de l'Art en Espanya. És una exposició internacional que es fa al Palau Nacional i a l'any 34, aquestes pintures, mitjançant una complexa transacció per tal d'evitar el tancament d'unes fàbriques propietat de la família Bosch, de Ròmul Bosch, la Generalitat fa un préstec i la col·lecció passa en cessió al Museu Nacional d'Art. Després de la guerra, cap als anys 50, aquest aval bancari que ha fet la Generalitat passa per aquelles operacions irregulars típiques del franquisme a mans de Julio Muñoz Ramonet, que finalment als anys 50 ho ven, en part la col·lecció, en part la ven al MNAC i en part la cedeix. Val? Totes aquestes pintures sabem doncs que Santa Coloma, bueno, i Sant Cristòfol d'Anyós són unes pintures que han anat i han vingut, han sortit i sobretot el periple que ha seguit les pintures de Santa Coloma, però totes aquestes pintures que van estar al Museu Nacional d'Art de Catalunya, en el moment de la Guerra Civil, de la Guerra del 36 al 39, passen a formar, se'n van traslladades del perill que hi ha de destrucció. Montjuïc és una zona militar i les obres del Palau es traslladen per ser salvaguardades a l'església de Sant Esteve d'Olot i després a Darnius. Una selecció d'aquestes obres, les més importants i significatives, se'n van cap a París amb una exposició que es fa al Jeu de Pomme, que és l'art català du 10è segle o 15è segle, i que tingué tant d'èxit que es va prorrogar i es va fer després al Museu Nacional de la Maison Lafitte. I concretament són Vila, Angolastés i Andorra la Vella que viatgen a París per fer aquestes exposicions. Sant Cristòfol d'Anyós és un altre dels cicles que es va arrencar amb un particular i que realment no està gens documentat. Hem de tenir en compte que totes aquelles pintures que es documenten més són aquelles que s'arrenquen per part de la Junta de Museus. Però els que s'arrenquen pels particulars, pels antiquaris, no queden ben documentades. Anyós es ven en un moment donat amb els germans Brumer, de la Brumer Gallery de París, passa als Estats Units conjuntament amb les obres que després veurem en part de les pintures de Santa Coloma i finalment es perd el rastre als Estats Units
amb el baró de Kassel, que és qui ho compra, i amb la seva vídua, que ho ven amb una subhasta als anys 50 a París. I, finalment, les conegudes pintures de Santa Coloma, les que tots tindreu a la ment, de que han retornat al nostre país i que ha estat un llarg periple de recuperació. Evidentment, com us he dit abans, les arrenca el Bardolet amb el Chividini. Part del cicle passa mans del baró de Kassel, que sabem que l'any 35 ja són propietat seva, estan en una exposició a Aix en Provence sobre art medieval i són propietat de la Safimi, que és una societat del baró de Kassel. Aquests dos sants d'aquí, que són el Sant Gregori i el Sant Silvestre, són els dos sants que estan que van per separat juntament amb les pintures d'Anyós. Són els sants que corresponen a aquestes dos parts d'aquí que no han estat retornats a Andorra. Un d'ells es troba a Massachusetts, al Mitter Museum de Massachusetts, que ho compra en el baró de Kassel, que és quan es troba a Estats Units. L'altre, Sant Gregori, està en parador desconegut. I la història dels arrencaments de Santa Coloma van per tres camins diferents. Uns que caben a Massachusetts, l'altre que caben a París, que és el Sant Gregori i les pintures d'Anyós que us he dit abans, i les que caben a Berlín de Santa Coloma, que són les que finalment retornen a Andorra. Aquestes pintures fan un recorregut que va des de l'any 33 a Barcelona, se'n van a França del 35 al 45, passen als Estats Units del 35 al 41, algunes, i altres se'n van a Alemanya, d'Alemanya passen a Andorra a l'any 89, tornen a Alemanya amb les exposicions que fan, però el que és curiós és que quan estan a França l'any 45, després de la guerra, la Gestapo requisa tots els béns dels jueus i, com que el baró de Kassel era hereu d'una banca i tenia una àvia jueva, ell, abans de que esclati la guerra i en vista de tot el clima bèl·lic, se'n va als Estats Units i quan deixa totes les seves obres a mans de gent de confiança i que les amaguen amb diferents propietats que té. Finalment, uns anys abans de que s'acabi la guerra, la Gestapo els hi requisa tot i totes les obres se'n van a unes mines de l'Ardèche i allà són recuperades després per els americans que fan bueno, que entren a Alemanya. Aquestes pintures després se'n van totes. Ell les recupera, les intenta recuperar des dels Estats Units, però consten com a tapissos perquè estan enrotllades i estan embolicades i consten com a tapissos, mai les recupera. I finalment es troben al Connecting Point de Múnich, que és on va parar totes les obres que Hitler havia intentat guardar per un futur museu. Després d'estar a Berlín, ningú les reclama i queden al fons d'art del Museu Estatal Prussià de Cultura de Berlín, que les restauren molt malament, però que finalment les recuperen per ser restaurades als anys, a finals dels anys 90, a finals dels anys 90, que és quan venen aquí a Andorra a prendre mides per ser restaurades. Només cal dir-vos que aquest viatge de les pintures de Santa Coloma culmina amb el retorn definitiu a Andorra gràcies a la política de recuperació del govern i el compromís del govern federal alemany de fer complir els compromisos adquirits en la conferència de Washington del 98,
que establia la restitució de tots els béns espoliats durant la Segona Guerra Mundial i així d'aquesta manera es van poder restituir els frescos a la família, als hereus de del baró de Kassel, que finalment va vendre les pintures al govern d'Andorra. No són les úniques obres que estan fora d'Andorra. Hi ha lipsanoteques al Museu de Perelada, hi ha altres obres, hi ha una creus que estan al Manac a les reserves, hi ha altres coses que estan repartides, per exemple, hi ha part del retaule de Sant Miquel de Prats, una part la va recuperar el Patrimoni Cultural, una altra part l'ha recuperat el Crèdit Andorrà, però hi ha algunes petites obres que estan disperses per tot el món, però que seria interessant que algunes es poguessin recuperar, no aquelles que han estat venudes, perquè molts us preguntareu, i aquestes obres es podran recuperar? Difícil, complex, la història és la que és, i com heu vist, totes les obres que us he presentat han estat venudes i serà complicat que recuperen, però no se sap mai. Apa, adeu!